José, haurem d'esperar a arribar al lloc perquè em diguis on cony anem? A l'Equador. A l'Equador? Mira, el Castell se'n va dir que si aguantàvem el pas de l'Equador, el govern estaria consolidat. Però volia dir el pas de l'Equador de la legislatura, la meitat! Per favor, ja, el Castell a vegades s'explica fatal, fatal. Ui, no us ho creureu. Acabo d'arribar a un pacte amb aquesta noia equatoriana d'aquí. Hola. M'hauré de casar amb ella quan arribi a Barcelona perquè li donguin els papers, però a canvi... ella em donarà el postre del dinar. Molt bé. Molt bé, Joan. Fent pactes ets un cadat. Oi que sí? Sí. Per cert, que aquest avió estigui ple d'equatorians vol dir que anem a... A l'Equador? Molt bé. Molt bé, molt d'esquerres. Però, José, no ens trobaran a faltar els catalans. He trobat a 3 substituts ideals. Són del meu estil. Sossos? No, persones de fets i no paraules. És bona, Toni? És bona o no? Sí, és bona, sí. Sí o no? Sí, està bé, està bé. Molt bé. A veure, és xulo, no és una cosa que fem nosaltres habitualment, això, I no? què hauríeu de fer perquè el tricicle TV3 funciona fixa sempre. Molt bé. Sí, clar, per això la gent es va veure el poliorama, no? Això de Carri, això de terror que feu, no? Garric. Ah, Garric. Garric. Humor. No sé si saps, és una cosa que fem sempre nosaltres, Garric. Humor, ja. No sé si m'entens. Sí, nosaltres fem humor, també. Sona? Feu humor, a vosaltres feu humor. El que passa és que fem humor a un altre nivell, perquè aquí hi ha text, hi ha diàlegs, hi ha guions, paraules per la boca. intercanvi de conceptes, saps?